Bé, després de la intervenció del senyor Cid ens ha quedat molt clar que l'extrema esquerra els té agafats. No els diré exactament per on, però els té ben agafats. Aquest decret llei obeeix estrictament al context de pròrroga pressupostària. La seva manca de suport i consens parlamentari els empeny a governar via decret i els impossibilita planificar a llarg termini. És evident que, independentment de si el govern és fort o dèbil, cal complir amb els pagaments ordinaris, amb els increments retributius i amb els compromisos adquirits amb tercers. No dubtem que els ingressos pressupostats durant l'exercici fiscal 2025 cobriran i amb escreix aquests més de 2.000 milions d'euros que avui demanen com a suplement. Però no podem deixar de recordar-los que aquest recapte prové de ciutadans i d'empreses que fan un esforç econòmic important. La pressió i l'espoli fiscal que patim els catalans és absolutament indecent. Tot i tenir les competències fiscals molt limitades, la Generalitat gestiona 15 tributs propis, tributs que intenten compensar el lladronici que Espanya comet anualment contra el nostre poble. Pràcticament un 10% del PIB català ens roba a Espanya. Sota eufemismes com solidaritat o prosperitat compartida, no paren de fum relamar dins la nostra caixa. Catalunya té un índex de sacrifici fiscal molt elevat, un 148,6% segons els darrers estudis, molt superior, per exemple, al d'Alemanya, que es quantifica en un 103,4%. L'esforç per pagar impostos és molt més gran, doncs, a Catalunya que a països lliures i rics del marc europeu. Això desincentiva la inversió i l'atractiu econòmic i accentua la percepció d'injustícia. El fet que després de 9 mesos de govern hagin estat incapaços de presentar uns pressupostos agreuja encara més la situació. Si fossin responsables i pensessin en el bé comú, si tinguessin clar que mantenen la confiança del poble, dissoldrien aquest Parlament i convocarien noves eleccions per no perjudicar més els catalans. Debatre suplements de crèdit indefinidament, sense més perspectiva que el curtplacisme, no és governar. És actuar com una mera gestoria. I per actuar com una mera gestoria no calen 135 individus còmodament asseguts ni generosament retribuïts. Tinguin el valor de fer el que toca.